A veure, Enric Ventura, molt bona tarda des de Terrassa. Explica'ns de què va aquest fenomen. Doncs són unes figures molt reconeixibles perquè estan fetes de vinil, tenen el cap molt gros i uns trets, en realitat, molt simples i genèrics, als quals després se'ls afegeixen aquestes característiques que permeten identificar de quin personatge es tracta. I és que podem trobar Funko Pop pràcticament de qualsevol cosa, de personatges de còmic, de manga, de cinema, de televisió, però no només ficticis, també de personatges reals, perquè n'hi ha d'esportistes, de músics i fins i tot de polítics. I precisament una de les claus perquè tanta gent hi tingui afició és que és molt probable que n'existeixin d'alguna temàtica que a tu t'interessin. I és que, a més, botigues com ara mateix on em trobo jo ara mateix la Nico-chan, aquí a Terrassa, tu entres a una botiga de còmics i segur que en algun racó o altre trobes Funko Pop perquè acostumen a ser, i aquí no és cap excepció, dels productes més venuts. Nosaltres hem volgut saber quin és el motiu i el primer, ja us l'hem dit, és aquest catàleg tan ampli de franquícies que fan arribar a qualsevol interès dels potencials compradors i el segon, que també es venen a uns preus bastant assequibles. Com que tenen tantes llicències, sempre hi ha algú que t'acaba agradant. Vull dir, jo mateix he picat amb les d'Iron Maiden, vull dir, és que sempre hi ha algun tema que t'agrada i no sé, no és molt car, és un regal perfecte per regalar. Ara bé, la situació de Funko com a empresa és una mica delicada, perquè després de 2 anys de pèrdues milionàries, la veritat és que ara mateix el futur de la companyia penja d'un fil. Compteu que aquest any passat van haver de destruir tal quantitat de figures sense vendre que es valoren, aquestes figures destruïdes, amb entre 25 i 30 milions d'euros. Ara bé, aquest mal auguri pel que és el futur econòmic de l'empresa no s'acaba d'apreciar en el que és la realitat de les botigues aquí a la regió metropolitana, perquè a dia d'avui aquestes figures Funko Pop, la veritat és que continuen tenint la mateixa sortida que els últims anys. La veritat és que es manté estable, no s'ha notat això que han dit. Sí que va haver-hi, el 2024 sí que va haver-hi un boom molt gran, que hi havia molt col·leccionista, i ha baixat una miqueta, però tampoc res exagerat. Vull dir, és un dels productes que més es ven a la tenda. Una altra curiositat d'aquestes figures és que bona part dels compradors, grans i petits, les acostumen a guardar amb el mateix embalatge, una cosa que sempre era típic dels més col·leccionistes, que no les obrien per mantenir el valor econòmic de la peça, però en el cas dels Funko Pop és una opció bastant majoritària, sobretot perquè tenen aquest embalatge que permet veure-les sense necessitat d'obrir-la i també perquè tenen una forma cúbica que permet molt fàcilment emmagatzemar-les i sobretot apilar-les les unes amb les altres a mida que se'n van acumulant.